Inca augmentaran un 50% el parc d'habitatges públics. El govern construirà 54 pisos en aquest solar de l'Avinguda del Rei d'Inca, 50 dels quals seran de dues habitacions i els altres 4 de 3 dormitoris. Nosaltres ja en el seu moment varen ser dels primers en què varen xerrar del problema que tenim d'habitatge a la nostra ciutat, evidentment amb la mancança d'habitatges, de prelliure i sobretot en el problema que tenim de joves. Les construccions es faran d'acord als estàndards energètics i els correspondrà una plaça d'aparcament soterrat. Pel que fa a l'adjudicació, aquesta serà en règim de lloguer. L'Ibavi ja no construirà per vendre, com feia en altres moments, sinó que construeix per llogar. I els preus d'aquests lloguers estaran lligats directament en els ingressos familiars que cada una de les famílies tindrà i no seran cap d'ells superiors a un 30% dels ingressos familiars. Actualment hi ha 106 habitatges de protecció oficial a Inca i 384 persones estan en llista d'espera per obtenir-ne un. L'alcalde Virgili Moreno ens ha insistit molt durant aquesta legislatura en poder tirar endavant aquest projecte que estava aturat, repeteix, des de la darrera legislatura del govern presidit per Francesc Antic. Per tant, avui són d'aquests dies que en política són il·lusionants. No? Aquesta promoció de pisos tindrà un cost de 5,8 milions d'euros. Les obres començaran el mes de juliol i tenen un termini d'execució de 18 mesos.